Està gravant. I estava apagat el led vermell. No, jo quan te l'he donat estava encès. No, però quan te l'he donat jo... No, estava apagat. És igual, tranquil. Ja tindrem. Lateral per aquí, Nelo Gallego. Ven per aquí, Fede, Xavi Cuevas Hola, i soc Paula. l'Ernest Montlló i ara faré de primer lateral en un 4 de 6 Ven per aquí, Albert, Frank, estem a la plaça del Sortidor i avui és el dia que fem la calçotada David Pérez. de la Quin colla. dia és avui? No ho sé. 2 de març. 2 de març. Gràcies, Ernest. De res. Era una mosca, però ara no m'he ficat. Contrafort Manel Pena, primera espera, Freddy Maestra. Lateral per aquí, Pau Bomber. Adrià Lledó. Estem amb què vull saludar, no saludar. Lateral per aquí, Conde, Manel Blasco. Ven per aquí, Beni, Marta Valls, Minxo. Arlimuro, Agulla Torti, Crosas, Juana, Punky. Contrafort Víctor. Primeres, Chiqui, Cucu, Carme. Lateral per aquí, Estic gravant. Ernest, Nelo. Per aquí, Bernat. Ven per aquí, Guti. Joan B. T'ha tocat tu? Sí. Jo em sembla que abans no he gravat. No. Perquè la gent toca el botonet aquest i no sé què, i quan he donat encès posava que la llum, el led vermell de rec de gravar no estava... no pampallojar, no feia parpellejar. Bueno, Jo vaig al... Sí, de hipster. De carnaval fue ayer, no? No, però no de Per aquí pregunten si són de pasta. són gafapastes. No, que si són de pasta. Ai, graves per estic. Per què no mires? Bueno, ja, però vull dir que estic fiques l'oll i això. Sí, aquí hi ha botonets. Gent, sisplau, ens posem a lloc tothom, que falten crosses i contraforts. Jo vaig quadrar, A la Juanita, quan tu L'Ernest i jo fem de crosses. T'imagines que fem de crosses i ja la vem tot al castell, que no toquen? Sí, del front de brilla. Sí, si fem de crosses i ens posem de Espera, que vaig de cross. Cert. Me guardes això? Que si no de cross m'ho fiavo. Clar, que no hi ha... Laura, Conti! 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 Jo la maestra. Laura! Sí. Sí. Laura Conti! Laura Conti! Vale. Víctor te nos Laura Conti! Ah, sí, sí. Segueix faltant un aquí. Crossa! Ja falta un contrafort. Perquè el Víctor... Espera. Què? Falta aquí. Aquí ja ve la Laura. No, Laura, aquí. Però l'Edu en té una. A veure, un moment. Tinc estabilització d'imatge. Ja. No es mou el cap. Saps què vull dir? Claro, és que ara estan en cine, no? Aquesta allà, que vingui cap aquí. Clar. Ja, perquè si no és molt... Fiqueu-li en un moment i... Però no té Àngels! cristal. Àngels, et fica't L'he tret. Ah, n'hi havia cristal, sí. Però es pot treure. Tens diversos intercanviables. Però com que si es caigués algú o això... Ja, millor. Sí, és de plàstic. Home, és molt bona idea, realment. Sí, l'equip de vídeo durant aquesta temporada anirà gravant. I llavors la idea serà fer un muntatge i tal. El teu esternon tocant les seves. El teu esternon, tocant de la... Contraforts ens agafem! Y a él. Cuando él entrará mirando. Agulles preparades! Ai, contraforts ens agafem, primeres ens agafem! Aquí. Rengles a tocar! Agulles preparades! primero no. Agulles 20! Vale, espera. Vale, Quan digui. ara crosses preparades! Vale? Crosses 20! No, A l'altre. Aquí. Això de fer inventos. entren primers laterals!
primers vent, segons laterals, resta la penya. Ja, sense 10. Eres tu que estava tota l'estona allà al micro. Té algun xurrete. Té un noi per allà. Molt bé. David, dreta. Joder, que me las voy a dejar. Mi sangre, me cago en todo lo que se me da. No donem tant de pita darrere. David, una passa. Però és que estamos en la subida. Però és que, ¿por qué? Vale, agulla i primeres, laterals i vents. Fem silenci, sisplau. Contraporta de Petrosa. No et donarà gana. Amb la de Victor ens asseurem una mica els segons per agafar i obrir-lo. Ui, t'has garrapat amb Si volves a tercer segon, és que estem molt junts. Aquestes dues també estan molt tancades. Ens hem de seure per obrir-lo, vale? Hòstia, tio, no, aquest... Vale, d'acord. Hòstia, m'ha mucho man. Perdona. No passa res, a tu t'ho perdono. Per ser amiga del Bernat, que si no... Tardés una miqueta més, tu? Bueno, amiga no, amiga. Vinga, tenim terços pujant, terços col·locant-se. Col·locant-se? Tenim col·locant-se. Col·locant-se. Vinga, Joana. Terços. Tenim els dos col·locats. Vinga, Nayeta. Vinga, Noa. Surta el Pintuit, vale? Vinga, va, Joana, que ens entra, Santa Viu girando, que estamos más. Vinga, tenim la cotxa de terços. Passa Esquerra, Beli. Liguro, passa. Passa l'ara. I el cotxador col·locat. Vinga, va, perfecte. Liguro. Gerard, no apretis. Vinga, Xaneta fent les tres passes. Tenim aleta. T'estàs girant una mica. Menys dreta. Menys dreta, que s'està girant. En Xaneta i el cotxador fora. Dos baixant. Liguro diu que baixeu. No obriu! Dos pisos més! No saltes encima del baix, encima! Venga, hombre, Gerard. ¿Cómo te pases, tío? Bravo! Bravo! Teresa, ¿qué tal? Aquí? Ai, no he perdut el que m'has donat. No. Has vist com t'he falcat? He tocat pectorals, Ens haurem de deixar les ulleres. Dale, colla! Ja, és veritat, abrius. Venga el pilar de 5 per acabar. Ernest, sí, para las cosas. Es como la vida misma.